Ja saps el que vols estudiar? El CITEM és un centre universitari on es poden estudiar 2 graus. Grau en fotografia i creació digital i grau en multimèdia. Anem a veure-ho? A més d'aquestes dues carreres universitàries, el CITEM ofereix postgraus i altres cursos de diverses especialitats. En els estudis del grau de fotografia i creació digital aprenem tot el relacionat amb la captació i el tractament digital de la imatge i ens preparem per ser fotògrafs professionals amb un alt domini de la tecnologia. Fem pràctiques on ens ensenyen a composar, enquadrar, il·luminar, captar i processar qualsevol tipus d'imatges. Al CITEM disposem d'aules informatitzades. A més, tenim un campus virtual on podem consultar el material de classe. També podem entregar les pràctiques i fer consultes als professors fora de l'horari de classe. Cada semestre desenvolupem un projecte treballant en equip. A multimèdia creem webs, fem spots publicitaris, vídeos d'animació 2D, videojocs, interactius 3D i aplicacions interactives multimèdia d'alt nivell. A Foto desenvolupem projectes fotogràfics de moda, espais naturals, arquitectura, fotografia d'autor i també desenvolupem projectes d'imatge generada per ordinador. Pots estudiar els 2 graus fent classes en el CITEM o online, a través de la nostra plataforma online. El CITEM té 5 laboratoris d'investigació i innovació. L'anomenem el Pentalab. Els laboratoris funcionen com a centres d'investigació i de desenvolupament de projectes innovadors. El millor de tot és que els estudiants participem en aquests projectes de forma remunerada. El CITEM t'ofereix l'oportunitat d'aprendre mentre treballes en projectes reals, mitjançant la col·laboració en els diferents laboratoris del Pentalab. A més, el CITEM t'ofereix una bossa de treball de pràctiques remunerades en diferents empreses, a través dels diversos convenis de cooperació educativa. El Laboratori de Qualitat de la Imatge està dedicat a la caracterització de l'equipament fotogràfic digital i el processat de les imatges. Per això, estableix protocols de treball específics i estàndards per a la medició de la qualitat. El Laboratori d'Interacció Humà-Computadora és pioner en l'àmbit educatiu a Espanya. Desenvolupa investigacions per tal de conèixer millor la interacció de les persones amb els ordinadors, telèfons o altres dispositius. Tot això es fa perquè aquests programes o dispositius funcionen millor. Al Laboratori de Continguts i Aplicacions Multimèdia Interactives es desenvolupen projectes web avançats i d'altres aplicacions interactives en general, com per exemple videojocs, utilitzant les tecnologies més actuals. Al Laboratori CGI s'investiguen les relacions entre la fotografia i les imatges creades per ordinador. Els resultats de la investigació s'utilitzen per preparar materials docents i buscar aplicacions en els àmbits professionals de la fotografia. Al Laboratori d'Audiovisuals es posen en pràctica i s'investiga la producció i edició dels continguts audiovisuals, tant per televisió per IP, vídeo en streaming, com per televisió, documental, reportatge i d'altres medis. Si vols saber més del CITEM, vine a visitar-nos. O consulta la nostra pàgina web.
Gràcies.